Hola, bona tarda a tothom. Avui tinc el plaer de presentar-vos la conferència que donarà el doctor Antoni Planes amb el títol Refrigeració en estat sòlid, una tecnologia respectuosa amb el medi ambient. El tema sembla prou interessant per aquests dies on el respecte al medi ambient és un dels punts i objectius d'aquesta societat per no destruir-la del tot. Aleshores, el doctor Toni Planes és catedràtic de Física del Departament de Física de la Matèria Condensada de la Universitat de Barcelona. La seva recerca més recent es centra en l'estudi de transicions de fase en sistemes en els que participa l'estructura i el magnetisme i també com materials magnetocalòrics i a memòria magnètica de forma. També és actiu en l'estudi de la influència del desordre en les transicions de fase, amb l'objectiu d'entendre fenòmens precursors de criticalitat en allaus en sistemes conduïts de forma externa. És autor i coautor de més de 270 publicacions, inclosos llibres i reviews. Ha estat organitzador i coorganitzador de diferents conferències internacionals i simposis. Ha estat distingit com a senior research del govern català. És membre de la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona i és membre de la seva junta directiva. Bona tarda a tothom. Deixeu-me que en primer lloc agraeixi a la Maria Àngels i al Joan per haver-me convidat a fer aquesta conferència aquí i tenir l'oportunitat de presentar un dels temes de recerca que ja ha mencionat la Maria Àngels, que estem desenvolupant al nostre grup del Departament de Física de la Matèria Condensada. Avui parlaré de refrigeració en estat sòlid i deixeu-me que, ja només per començar, que us digui que el que pretenc aquí és parlar de temes de refrigeració d'interès, refrigeració al voltant de temperatura ambient i d'interès tant a nivell, diguem, domèstic com industrial, i del que no parlaré és de qüestions de criogènia de baixes temperatures. Per què refrigeració en estat sòlid? Aquest és un tema que està generant molt d'interès avui en dia. Hi ha una gran activitat de recerca i darrerament, en els darrers, posem, 5 o 6 anys, doncs el tema s'ha eixamplat considerablement, tant pel que fa a les tecnologies en estat sòlid, aquestes tecnologies de refrigeració, com els materials que són d'interès per aquestes tecnologies. Però algú, això ho podria dir molt bé, això és molt interessant, però de fet, per què ho volem? No? Perquè les tecnologies de les que disposem avui en dia, les tecnologies de refrigeració són prou eficients, funcionen molt bé. El problema que tenen, i aquest és el punt clau d'aquesta xerrada, el punt clau és que aquestes tecnologies de les que disposem no són respectuoses amb el medi ambient. I per tant, cal buscar-ne de noves que compleixin aquestes condicions. I sembla actualment que les tecnologies basades en l'estat sòlid són les més prometedores, les més bones, les que es preveu que siguin més eficaces per substituir les tecnologies actuals. Bé, em sembla que no cal que convenci a ningú si dic que la tecnologia del fred és essencial per entendre la societat actual. És difícil entendre la societat actual sense disposar d'una tecnologia de refrigeració eficient. No? Només pensem en sectors tal com el sector alimentari o el sector mèdico-clínic. Per exemple, en el sector alimentari, l'aparició de tecnologies eficients del fred ha canviat tota la cadena alimentària, des de la producció fins al consum, passant per l'emmagatzemament, etc. I el canvi ha sigut radical a nivell hospitalari, òbviament també. Però una cosa que és força sorprenent és que mentre que la humanitat ja va aprendre a escalfar-se doncs, a la prehistòria, doncs, no ha trobat tecnologies eficients per produir fred de refrigeració fins fa relativament poc temps, és a dir, fins fa
poc més de 100 anys, per entendre'ns. Va ser cap a finals del segle XIX en què es van començar a desenvolupar aquestes tecnologies del fred. I això no deixa de ser una cosa realment molt sorprenent. El fet és per què això? Doncs probablement el perquè ve d'un coneixement insuficient de la termodinàmica, va caler que la termodinàmica estigués ben formulada per començar a desenvolupar aquesta tecnologia. I la termodinàmica es desenvolupa essencialment durant el segle XIX i és en aquell moment en què apareixen, en què es comencen a pensar aquestes tècniques de refredament. De fet, la qüestió és la mateixa de per què, per mi és igual de sorprenent, de per què la humanitat va trigar tant en inventar la màquina de vapor. De fet, el problema està altament relacionat. I és sorprenent, o almenys és sorprenent des del meu punt de vista, perquè qualsevol persona, segurament fa 1000 anys o fa 2000 anys, havia vist que quan posava una olla a bullir, si posava una tapa a sobre, aquesta tapa, quan l'aigua bullia, es movia. Per tant, la relació entre vapor, calor que produeix vapor i moviment és algun concepte que l'hem vist de sempre. Malgrat tot, la màquina de vapor no s'inventa fins pràcticament al segle XIX. I la raó és bàsicament la mateixa. La raó està en el fet de que doncs, no teníem un bon coneixement de la termodinàmica. Els conceptes, per exemple, de calor i temperatura es confonien i fins que això no es va clarificar, fins que no es va formular bé la termodinàmica, no vam ser capaços de trobar tecnologies, en aquest cas de refrigeració, que són les que m'interessen aquí, eficients. Bé, de tota manera, això no és del tot veritat. No és del tot veritat, perquè sí que existia una certa tecnologia de produir fred, no? El que passa que era altament ineficient. I en què es basava? Doncs es basava simplement en anar a buscar gel a la muntanya i emmagatzemar el gel en pous de glaç, no? I mitjançant aquesta tecnologia doncs, sabem actualment que els romans ja menjaven gelats. El gelat no és una cosa nova. Segurament les classes benestants de romans menjaven gelats, però això no és nou. Aquesta tecnologia es va utilitzar fins ben bé cap a finals del segle XIX. I, de fet, el comerç del gel va ser molt important durant els segles XVIII, des del segle XVII fins al segle XIX. Es anava a buscar gel als països del nord d'Europa i es transportava en vaixell i després es conservaven pous de glaç que encara es construïen, grans pous de glaç que encara es construïen a meitats del segle XIX. I de fet no va ser fins una mica més endavant que van començar a aparèixer les primeres fàbriques de, que en deien de gel artificial. La primera que apareix aquí a Catalunya, sembla ser que, de fet, a la península Ibèrica es construeix a Terrassa, cap al 1874. A Terrassa apareix la primera, o es construeix la primera fàbrica on es fabrica gel artificial. Bé, després d'aquest petit preàmbul, d'aquesta petita introducció, doncs deixeu-me que us indiqui com organitzaré la xerrada. La xerrada no la faré a un nivell molt tècnic, parlaré més dels materials interessants per aquesta refrigeració en estat sòlid que no pas en els propis dispositius que s'estan desenvolupant també per utilitzar aquesta tecnologia. Començaré amb un petit recordatori de qüestions de termodinàmica i la seva relació doncs, amb la refrigeració, tot i esmentant les tècniques que s'utilitzen avui en dia doncs, per refrigeració. Després passaré a descriure algunes d'aquestes noves tècniques de refrigeració en estat sòlid i doncs, veuré o intentaré justificar que les millors alternatives són les que estan basades en els efectes calòrics. En els efectes calòrics i aleshores d'alguna manera començaré a parlar de materials calòrics, que són els materials que s'utilitzen per utilitzar aquesta tecnologia. I finalment us presentaré alguns exemples, la majoria dels quals estan trets de recerques recents que hem realitzat dins del nostre grup i conclouré i amb això acabaré la conferència. Doncs deixeu-me que comenci per qüestions de termodinàmica. Sistemes de refrigeració.
Com funciona un sistema de refrigeració des d'un punt de vista molt general? Doncs un sistema de refrigeració funciona utilitzant un determinat sistema termodinàmic. Habitualment es denomina el refrigerant. Aquest refrigerant pot ser de diversos tipus, pot ser sòlid o pot ser no sòlid. Els que s'utilitzen avui en dia doncs, són fluids. I aquest sistema se l'obliga a experimentar un determinat nombre de processos que determinen un cicle en el sentit termodinàmic, un cicle tancat, i el resultat net d'aquest cicle és l'absorció d'una determinada quantitat de calor de fonts fredes i el lliurament de calor a fonts o una font calenta. La situació més simple, la situació esquematitzada aquí, és que tinc una font calenta, tinc una font freda, s'absorbeix calor de la font freda i es transfereix calor a la font calenta. Bé, aquest és el funcionament general de qualsevol cicle de refrigeració. I aquest funcionament està bàsicament limitat per la segona llei de la termodinàmica. És a dir, aquests cicles no poden ser de qualsevol manera, sinó que han de complir una limitació important, i aquesta limitació està imposada per la segona llei de la termodinàmica, que en l'enunciat que es denomina de Clausius-Poincaré indica que no és possible un procés, l'únic resultat del qual sigui la pura transferència de calor des d'un cos fred fins a un cos més calent. La qual cosa a la pràctica vol dir que per fer funcionar aquest cicle cal invertir una determinada quantitat d'energia en forma de treball, és a dir, en forma d'energia útil, i per tant això vol dir que té un cost. De fet, aquesta segona llei de la termodinàmica doncs, és una limitació i que no es pot evitar, agradi o no agradi. Hi ha gent que sembla ser que no li agrada la segona llei de la termodinàmica i es queixa de la segona llei de la termodinàmica. Però la tenim aquí i el funcionament de qualsevol sistema d'aquestes característiques doncs, funciona d'acord amb aquesta limitació. Des d'un punt de vista pràctic, el fet de que haguem d'invertir una determinada quantitat de treball, una quantitat d'energia en forma de treball per fer funcionar aquest cicle, doncs el que implica és que el fred és car. Simplement això, aquest és el punt clau. No? És a dir, fer fred és costós, i és molt costós. I això és molt important, té unes conseqüències molt importants avui en dia, perquè si un mira aquestes dades que presento aquí, són de l'any 2009 i corresponen a la despesa energètica als Estats Units, doncs als Estats Units la despesa energètica únicament amb refrigeració domèstica representa el 5%, això és una quantitat enorme, representa el 5% de la despesa energètica total. Per tant, això és descomunal. I el que és pitjor encara, l'augment de la despesa energètica en països amb economies emergents està augmentant d'una manera, aquests darrers anys, està augmentant d'una manera brutal. I està augmentant d'una manera brutal, bé, primer perquè les economies van millorant en aquests països i segona perquè la majoria d'aquests països tenen una situació geogràfica que fa que les necessitats de refrigeració, aires acondicionats, doncs siguin francament important. Aquests són països com el Brasil, països com l'Índia i especialment com la Xina. De fet, es preveu que a meitats del segle actual la despesa en refrigeració superi la despesa en escalfament. Fixeu-vos que la despesa en escalfaments, és aquesta línia d'aquí, és aproximadament constant, això va des de l'any 80 i això són previsions per aquests anys que venen, la despesa que es preveu amb escalfament és aproximadament constant. Mireu, en canvi, l'augment brutal de la despesa en refrigeració. És descomunal. No? Quin tipus de refrigeració fem servir avui en dia? Doncs avui en dia fem servir refrigeració o una tecnologia que està basada en la compressió-expansió de vapors. Generalment aquests sistemes treballen en la zona heterogènia, és a dir, treballen en la zona de coexistència líquid-vapor i bàsicament el que es fa és absorbir calor de la font freda en el moment en què el fluid refrigerant, després parlaré de fluids refrigerants, s'evapora i cedir calor a la font calenta en el moment en què el sistema es condensa. I el sistema funciona mitjançant un compressor que permet comprimir el vapor evaporat perquè es torni a condensar i pugui doncs, lliurar calor a la font calenta. On està la despesa? On està la despesa en aquest cicle? Doncs la despesa està en el compressor, és a dir, comprimir el fluid, doncs això
això ho hem de fer endollant el sistema a la xarxa elèctrica i, per tant, això ens ho cobren. Per tant, això el que vol dir és que un sistema d'aquestes característiques és car, és costós. Aquest sistema apareix, bàsicament, els primers dispositius basats en aquest sistema apareixen cap a finals del segle XIX i un nom molt important és Carl von Linde. Carl von Linde patenta un sistema que funciona amb amoníac com a fluid refrigerador, molt eficient i amb un gran avantatge, i és que l'amoníac és un fluid, des del punt de vista mediambiental, perfecte, fantàstic, no? És biodegradable, per tant, no crea cap mena de problema des del punt de vista mediambiental. I, a més, en relació als efectes de refrigeració, un sistema que funcioni amb amoníac és molt, molt eficient. Problema? El problema és que l'amoníac és un gas tòxic i, a més, inflamable. És tòxic i inflamable, i això... En les primeres neveres domèstiques que van aparèixer a principis del segle passat, doncs va produir una gran quantitat d'accidents, una gran quantitat de morts fins i tot. I deixeu-me que ara us expliqui una petita anècdota. A metats del segle, dels anys 20 del segle passat, doncs, hi va haver un accident important a Alemanya, a Berlín, i això va sortir al diari, una família sencera va morir com a conseqüència d'un d'aquests accidents. Se'n produïen molts. I això va motivar Einstein a realitzar una sèrie de patents de refrigeradors. Això queda una mica a part de la meva pròpia xerrada, però m'ha semblat interessant comentar-la. Va portar Einstein, en col·laboració amb Leo Szilard, a patentar una sèrie de refrigeradors que tenien com a característica el fet de que funcionaven sense parts mecàniques mòbils. El fet de poder funcionar sense parts mecàniques mòbils impedia aquests problemes que hi havia amb els refrigeradors habituals que funcionaven mitjançant la tècnica de von Linde, doncs, que podien produir aquests accidents. Aleshores, aquí n'he ensenyat dues de les patents que va proposar Einstein. Aquesta es va arribar a construir a nivell de prototip. Aquest és un sistema que podríem denominar electromagnètic, on el que es fa és... El principi bàsic de refrigeració és exactament el mateix que he explicat abans, és el principi d'expansió-compressió d'un fluid, però el mètode de compressió-expansió es fa mitjançant un metall líquid que es mou mitjançant camps electromagnètics. I el sistema globalment es podia mantenir totalment estanc, per tant, evitant qualsevol problema amb el refrigerant, amb l'amoníac. Aquest sistema d'aquí és un sistema probablement molt més astut, és un sistema que funciona amb una barreja de butà i d'amoníac. El butà aquí, en aquest cas, actua com a fluid refrigerant i l'amoníac actua com a líquid d'igualació de pressions. I el que es fa és modificar la quantitat d'amoníac absorbit amb aigua. Quan s'absorbeix molt amoníac amb aigua, disminueix la pressió del butà. Quan es deixa, mitjançant un procés d'escalfament, que l'amoníac torni a lliurar-se, la pressió del butà canvia i amb això s'aconsegueix un procés de refredament força astut. Aquests dos sistemes, aquests són dos de les patents que va proposar Einstein amb col·laboració amb Szilard, doncs no es van arribar mai a comercialitzar, malgrat que aquest sistema d'aquí... AEG va mostrar-hi un cert interès i va estar a punt de portar-lo, de comercialitzar-lo, i aquest d'aquí el va estar a punt de comercialitzar Electrolux, que és aquesta empresa sueca que ja existia en aquell moment i que continua fabricant avui en dia. Simplement deixeu-me que dir que aquest Leo Szilard era un col·laborador habitual d'Einstein. Més tard, quan els dos ja estaven als Estats Units, Leo Szilard és el mateix que va convèncer Einstein perquè envies la famosa carta al president dels Estats Units que va portar el desenvolupament del projecte Manhattan i tot el que va continuar darrere, que em sembla que és un altre tema. Bé, deixeu-me doncs que continuï.
Aquesta era la situació als anys 20, la situació als anys 20, s'utilitzava l'amoníac com a líquid de refrigerador, hi havia aquestes propostes per evitar aquests problemes de perillositat. A finals dels anys 20 es descobreixen als Estats Units els CFCs, els freons, i amb el descobriment dels freons sembla que ho hem arreglat tot. No? El freon se suposa que és un fluid bàsicament innocu, de fet no ho és estrictament, és tòxic, però comparat amb l'amoníac que és poc tòxic, diguem-ho així. I a partir del descobriment dels ECFCs i dels HCFCs, doncs, la refrigeració arriba a totes les llars, les neveres arriben a tot arreu, i això sembla que, doncs, que ja hem arribat a una situació resolta. De tota manera, a partir dels 80, ja s'havia començat a veure abans, es comença a acceptar que les emissions d'aquests gasos, tant dels CFCs com dels HCFCs, provoquen efectes hivernacles i o, depèn del tipus de gas, aquí la situació és molt variada, i o destrueixen la capa d'ozó, per tant, contribueixen enormement, aquests sistemes contribueixen enormement a l'escalfament global. De fet, avui en dia els CFCs a la majoria dels països occidentals, dels països avançats, estan totalment prohibits. Estan totalment prohibits precisament per això, perquè són molt agressius amb la capa d'ozó. Malgrat tot, els sistemes que es continuen utilitzant, que són HFCs i altres gasos d'aquest tipus, continuen tenint un efecte considerable, un efecte hivernacle considerable. I a partir dels anys 90, sobretot amb els protocols de Montreal, de Copenhague després, de Kyoto, i sobretot amb aquest nou acord de París, doncs, es reclama la substitució d'aquestes tecnologies per tecnologies, doncs, per una tecnologia més neta. I el que sembla és que aquesta tecnologia més neta és aquesta tecnologia basada en sòlids, és a dir, una tecnologia en estat sòlid. I això és el que porta a que a partir d'aquest segle, a partir d'aquests anys 2000, doncs la recerca amb nous materials i tècniques per a la refrigeració en estat sòlid, doncs hagi crescut enormement. Hi hagi un nivell d'activitat de recerca enorme. No? Aleshores, respecte a aquestes noves tecnologies, deixeu-me que comenti aquest informe del Departament d'Energia dels Estats Units. Aquest és un informe del Departament d'Energia de l'any 2010, on es comparen algunes tecnologies, algunes possibles alternatives a les tecnologies de refrigeració actual, i entre les quals hi ha aquestes d'aquí. No? La termoelèctrica ja la coneixem, la termoelèctrica està basada en el fet de que si agafo dos conductors, els poso en contacte, diguem-ho així, a través d'una soldadura, faig passar un corrent elèctric per aquests dos conductors, com a conseqüència de les propietats elèctriques diferents dels dos conductors, doncs es genera un gradient de temperatura, i això es pot aprofitar, doncs, per refredar. De fet, els sistemes termoelèctrics s'han comercialitzat, són molt útils per refrigeració, però són molt útils per refrigeració a petita escala. A petita escala vol dir, doncs, per exemple, poden ser útils, doncs, per refrigeració amb qüestions d'electrònica de potència, on cal baixar les temperatures, es poden utilitzar, doncs, sistemes termoelèctrics, o per fer petites navaretes per transportar insulina, per exemple. Però és molt ineficient des d'un punt de vista de l'eficiència, doncs, no és molt bo. I és molt difícil, l'escalabilitat és dolenta, és molt difícil de pensar en una refrigeració a gran escala basada en aquesta tecnologia. Els sistemes termoiònics són sistemes, la idea és una mica és similar, es tracta d'aplicar una diferència de potencial entre els extrems d'un conductor, d'un material que tingui una funció de treball prou petita, prou baixa, de manera que a través d'aquesta diferència de potencial es puguin eliminar els electrons més energètics del sistema, es puguin eliminar del metall, i això pot produir un cert efecte de refrigeració. Aquest és un sistema poc eficaç que s'ha treballat
poc des del punt de vista de la recerca i, per altra banda, doncs, només sembla funcionar a temperatures prou altes. Hi ha una versió que podria ser útil, que podria funcionar una mica millor a temperatures més baixes, que és la tecnologia termotúnel. La tecnologia termotúnel el que fa, doncs, és evaporar, utilitzo la paraula evaporar, doncs, amb analogia amb els sistemes més convencionals basats en fluids, evaporar els electrons, però eliminar-los del conductor per efecte túnel, és a dir, sense necessitat de superar la barrera energètica màxima. No? Bé, aquest sistema, doncs, també s'ha analitzat poc, però no sembla que pugui arribar a tenir una gran eficiència, o almenys a gran escala, no sembla que pugui arribar a funcionar massa bé. El sistema termoacústic, aquest no és un sistema d'estat sòlid, aquest és un sistema que funciona amb fluids, però que pot funcionar raonablement bé o que pot funcionar bé amb fluids totalment innocus, per exemple amb heli, no hi ha cap problema amb l'heli. No? I aleshores aquest està basat en tenir, per exemple, un cilindre que conté heli amb dos altaveus als extrems. Mitjançant aquests dos altaveus es poden establir ones acústiques estacionàries a l'interior d'aquest sistema, per tant, ones de pressió, expansió, compressió, en el fons la idea és essencialment la mateixa, i a través d'aquestes ones estacionàries es pot evacuar calor d'una font freda cap a una font calenta. Aquesta és bàsicament la idea i sembla que pugui funcionar, però de nou, un dels problemes essencials d'aquesta tecnologia és el problema de l'escalabilitat. És difícil pensar un sistema d'aquestes característiques pugui funcionar a gran escala. A gran escala vol dir a l'escala de refrigerar aquesta sala tan gran, per exemple. No? Finalment, un dels sistemes que s'analitza en aquesta taula és el sistema magnètic. Aquest sistema magnètic que en aquell moment l'informe deia que era la millor alternativa, està basada en el que es denomina l'efecte magnetocalòric. Es tracta de produir fred per aplicació i eliminació d'un camp magnètic. I aquesta en aquell moment se suposava que era una bona tecnologia i és una tecnologia que encara ara, doncs, té un nivell de recerca molt, molt important. Després en parlaré amb més detall, per tant, de moment, simplement el que m'interessa dir aquí és que en aquell moment la tecnologia magnètica era l'alternativa més interessant. De tota manera, només quatre anys més tard, això és del 2014, hi ha un altre informe, també del Departament d'Energia dels Estats Units, un informe molt més complet, on aquí es comparen moltes més tècniques, i aquí ja s'arriba a una conclusió diferent. Ja es diu que la tecnologia més bona, la que té millors perspectives, és la basada en els materials termoelàstics. La basada en els materials termoelàstics és una tecnologia també calòrica, però en comptes d'induir aquests canvis, en comptes d'induir la refrigeració, els canvis de temperatura, mitjançant l'aplicació d'un camp magnètic, el que es fa és simplement aplicar un camp mecànic, un esforç mecànic. L'efecte també és calòric, des d'un punt de vista general, però aquí, en comptes de ser un efecte magnetocalòric, és un efecte que es denomina elastocalòric. Però, des d'una òptica global, la idea, la física que hi ha darrere és essencialment la mateixa. I en aquells moments, doncs, ja s'indica que probablement aquesta és la millor tecnologia. Deixeu-me, doncs, que, com que aquesta sembla que és l'alternativa a seguir, aquí és on hi ha la màxima activitat de recerca, aquí és on estem treballant nosaltres, per altra banda, aquest és el tema que m'interessa essencialment, doncs deixeu-me que parli, que comenci parlant de què són aquests materials calòrics que tenen interès per aquest tipus de tecnologies. Bé, què són materials calòrics? Doncs materials calòrics són simplement materials que presenten una gran resposta tèrmica reversible, aquest és un punt clau. Després parlaré una mica més en detall de què indico per reversible, a canvis de les seves propietats que són induïts externament. Aleshores, quin és aquest estímul extern? Doncs típicament l'estímul extern pot ser un camp magnètic o un camp elèctric o un camp mecànic. Aquesta és la situació més habitual. No? Si l'estímul, per tant, aquest camp, s'aplica en condicions isotermes, és a dir, sense mantenir la temperatura constant, doncs el sistema bàsicament respon amb un canvi d'entropia. A la pràctica, què vol dir que el sistema respon amb un canvi d'entropia? Doncs a la pràctica vol dir que és capaç de bescanviar calor amb una font externa. És capaç de lliurar calor a la font externa o absorbir calor de la font externa. Aquesta és la idea. I això és el que dona lloc a aquest canvi d'entropia. Què passa, però, si el canvi s'aplica
si el camp, si l'estímul s'aplica en condicions adiabàtiques. En condicions adiabàtiques vol dir sense permetre que hi hagi bescanvi de calor amb l'exterior. Doncs aleshores el sistema es respon amb un canvi de temperatura. Aquests són essencialment els materials calòrics. Són materials que tenen aquesta resposta important. Val a dir, i aquí simplement vull indicar, que aquests materials no tan sols són interessants des del punt de vista de la refrigeració, aquest és l'interès primari d'aquests sistemes, sinó que també tenen molt interès per allò que se'n diu avui en dia la recollida d'energia. En anglès, energy harvesting. L'energy harvesting què és? Doncs aprofitar, per exemple, petites variacions, petits gradients de temperatura que es poden produir en un motor, doncs aprofitar aquestes petites variacions de temperatura per extreure'n energia útil en forma de treball que pugui produir moviment. I aquests materials, utilitzats en sentit invers, si som capaços de generar canvis de temperatura per aplicació d'un camp, un canvi de temperatura és capaç de produir, per exemple, un camp electromagnètic. I per tant, això és una energia que em puc guardar. Això és el que se'n diu harvesting, recollida d'energia en català. I aquest és un tema doncs, que en el camp de l'energia, que és un dels camps importants avui en dia, doncs ja s'està treballant enormement, recollir energia. Aleshores, respecte als materials calòrics, les funcions de resposta importants per caracteritzar aquests materials calòrics són aquestes dues que indico aquí. Per una banda, la que em determina el canvi d'entropia associat a un canvi d'aquest estímul extern. L'estímul extern aquí és un camp que he denominat d'una manera genèrica i aquest camp genèric pot ser un camp magnètic, pot ser un camp elèctric, pot ser un esforç mecànic, aquí simplement el denomino i, i aquí aquest canvi el realitzo mantenint la temperatura constant, és a dir, en forma isotèrmica. I l'altra funció de resposta rellevant és la que em determina el canvi de temperatura associada a aquesta variació del camp, però mantenint condicions de diabeticitat i si aquestes condicions de diabeticitat s'imposen en condicions reversibles, doncs això a la pràctica, des d'un punt de vista termodinàmic, vol dir mantenint l'entropia constant. Per tant, aquesta derivada d'aquí s'ha de realitzar entropia constant. Bé, fent una miqueta de termodinàmica, el que es pot veure és que aquestes funcions de resposta es poden relacionar amb aquestes derivades d'X respecte a T, on aquesta X és la quantitat termodinàmicament conjugada del camí. Què vol dir que és una quantitat conjugada del camí? Doncs a la pràctica vol dir que si aquest camí és un camp magnètic, la propietat del material que s'acopla directament amb el camp, doncs serà la imantació. Si aquest camp és un camp elèctric, aquesta propietat X serà una polarització. I així doncs, en funció de quin estímul consideri, doncs tindré la propietat X que correspongui. Per tant, fixeu-vos que en els dos casos aquestes dues funcions de resposta estan directament relacionades amb aquesta derivada de X respecte a T. Òbviament, una vegada tinc aquestes funcions, si m'interessa calcular-me els canvis d'entropia que tenen lloc quan varia el camp entre 0 i I, per exemple, doncs el que m'hauré de calcular és aquesta integral d'aquí, i si m'interessa calcular el canvi de temperatura que s'obtindrà quan varia el camp entre 0 i I, doncs aquest canvi de temperatura vindrà donat per aquesta derivada d'I, i fixeu-vos que, tal com un pot esperar, doncs, si aquesta integral és positiva, aquesta serà negativa, perquè obligatòriament aquesta C que apareix aquí, que és la capacitat calorífica del sistema, ha de ser una quantitat positiva per raons d'estabilitat termodinàmica. Bé, doncs, aquests són els materials calòrics. Anem a suposar que ens plantegem de construir un cicle més simple possible que funciona amb un d'aquests materials calòrics. I el cicle més simple possible que funciona amb un d'aquests materials és el constituït per dos processos isoterms i dos processos adiabàtics que es controlen doncs, canviant el camp. En un espai entropia-temperatura, un cicle d'aquest tipus doncs, és simplement un cicle rectangular, tal com he pintat aquí. De tal manera que en aquest procés d'aquí, que és un procés que té lloc a temperatura constant, el sistema absorbeix una determinada quantitat de calor de la font freda i en aquest procés d'aquí, que té lloc a temperatura constant, el sistema lliura una certa quantitat de calor a la font calenta. Què és el que m'interessa? Doncs que per un cost donat, i el cost ve determinat pel valor màxim d'I que he aplicat, el valor màxim d'aquest estímul del camp que he aplicat, el que m'interessa és aconseguir que aquesta àrea sigui tan gran com sigui possible.
És a dir, l'àrea verda m'interessa que sigui tan gran com sigui possible. I aquesta àrea verda ve determinada pel producte delta S, és a dir, la diferència d'entropia entre aquest estat i aquest estat, i delta T, la diferència de temperatura entre aquest estat i aquest estat, que són les que s'aconsegueixen mitjançant la variació del camp. Per tant, el que m'interessa és que aquest producte sigui tan gran com sigui possible. Producte que es pot calcular amb les integrals que he mostrat anteriorment. No? Per tant, el que vull és tenir materials que tinguin grans canvis d'entropia quan el camp varia en condicions isotermes i grans canvis de temperatura quan el camp varia en condicions adiabàtiques. És molt fàcil de veure, però no entrarem en molts més detalls, que aquest producte d'aquí, aquest producte delta T per delta S, he posat valors absoluts perquè, com heu vist, el delta T i el delta S en principi tenen signes oposats, per tant ho poso un valor absolut i m'oblido de qüestions de signe, és aproximadament igual, o es pot escriure aproximadament igual, el producte de la I, del camp màxim multiplicant pel canvi d'aquesta propietat X. De tal manera que per un camp aplicat, i per un camp aplicat vol dir per un cost donat, això és el que jo bàsicament em gastaré per fer funcionar aquest cicle, el que m'interessa és que aquest quocient sigui màxim. I aquest quocient és màxim, doncs això vol dir quan el sistema experimenta un canvi de X tan gran com sigui possible. Per tant, necessito materials on el canvi d'aquesta propietat conjugada al camp sigui molt gran. I quan arribo a aquesta conclusió, en seguida això em fa pensar en una classe molt concreta de materials que són els denominats materials ferroics. Els canvis de X són grans amb els materials ferroics en la regió en què emergeix aquesta propietat ferroica. La propietat ferroica emergeix típicament a través d'una transició de fase. I especialment interessant és la situació en què la propietat ferroica emergeix a través d'una transició de fase de primer ordre. Llavors, què són els materials ferroics? Doncs aquestes són les tres classes principals de materials ferroics. De fet, ja els coneixem, aquests materials ferroics. Avui en dia s'engloben amb aquest nom materials tals com els ferromagnètics, com els ferroelèctrics i com els ferroelàstics. Aquests són materials doncs, caracteritzats per una imantació, una polarització i una deformació que descriu un canvi de simetria associat a aquesta transició de fase. Aquest és el cas dels materials ferroelèctrics. Per tant, en el cas dels materials ferromagnètics, aquest canvi de propietat X vindrà determinat per un canvi d'imantació controlable, per altra banda, amb un camp magnètic. Per tant, aquests materials presentaran un efecte magnetocalòric interessant. Els materials ferroelèctrics, de la mateixa manera, doncs, tindran un efecte electrocalòric important. En aquest cas, el camp elèctric permetrà controlar la polarització. I el que esperem en aquests materials és que hi hagi un gran canvi de polarització. I de la mateixa manera, en els ferroelàstics, doncs, el camp serà un esforç mecànic que controlarà aquesta deformació, on aquesta deformació, com he dit abans, descriu el canvi de simetria, el canvi d'estructura del material quan té lloc aquesta transició de fase. Podem intentar analitzar una mica les característiques d'aquestes classes de materials, comparar-los. No? Per una banda tenim els magnetocalòrics, tenim els electrocalòrics i tenim aquests mecanocalòrics associats a aquests materials ferroelàstics. Respecte a aquests materials mecanocalòrics, de fet, per algunes qüestions tècniques que ara no entraré a discutir, doncs n'hi ha de dos tipus diferents, uns que són els denominats elastocalòrics. En el cas dels materials elastocalòrics, aquesta força que s'aplica és essencialment una tensió uniaxial, és una força uniaxial, mentre que en els materials barocalòrics el camp extern és una pressió hidrostàtica. Aleshores, de tots aquests, essencialment els millors, els que tenen més bones perspectives des del punt de vista de les aplicacions... Ai, perdó. Ah, he apretat el que no havia d'apretar. Els que tenen més bones perspectives són probablement els magnetocalòrics i els mecanocalòrics, i especialment aquests elastocalòrics. Respecte als mecanocalòrics, els millors estan basats en terres rares, per tant, aquest és un punt negatiu, són cars, però tenen un gran avantatge. I encara que es necessitin camps entre moderats i grans, es poden utilitzar imants permanents per fer funcionar el refrigerador. I això és una cosa bona.
tenen capacitats refrigerants raonablement altes i l'escalabilitat és bona, és a dir, es poden construir a gran escala o a petita escala, per tant poden ser útils per refrigeració doncs, de grans dimensions. El problema són les terres rares. De fet, els imants permanents també estan basats en terres rares i el problema de les terres rares és un problema molt seriós. És un problema molt seriós des del punt de vista sociopolític. I és un problema molt, molt seriós perquè les terres rares, la producció de les terres rares està totalment, o bàsicament, o quasi totalment controlada per la Xina. La Xina produeix molt més del 90% de les terres rares. I malgrat que fa un parell o tres d'anys va eliminar la quota exportadora, és a dir, ara la possibilitat d'exportació de terres rares de la Xina és més fàcil, doncs el preu el controlen totalment ells. I els països occidentals, Europa en particular, no disposa de terres rares. Per tant, estem limitats al que ens diguin els xinesos. I les terres rares no tan sols són importants per aquest tipus de problemes, sinó que són molt, molt, molt importants per moltes tecnologies. Per tant, el problema de les terres rares en relació a la tecnologia és un problema molt, molt seriós, i molt, molt seriós per a Europa, perquè la Xina té el control absolut de les terres rares. Aquest és una qüestió important. Els materials electrocalòrics. Els materials electrocalòrics doncs, en general no són molt bons. En general no són molt bons, malgrat que són molt barats perquè els ferroelèctrics que funcionen bé acostumen a ser òxics, polímers, però tenen un problema seriós, és que es necessiten camps molt grans i, per altra banda, aquests camps estan molt limitats pel trencament dielèctric, és a dir, no es poden aplicar camps molt grans a no ser que es treballi amb capes fines. I si es treballa amb capes fines, aleshores no té un problema d'escalabilitat. És a dir, aquest és un mètode, el mètode electrocalòric, que pot funcionar a petita escala, però difícilment podrà funcionar a gran escala. Per tant, aquest no sembla una bona alternativa. Aquestes dues són millors alternatives. Jo penso en particular que l'elastocalòrica és la més interessant de totes, bàsicament perquè l'efecte barocalòric necessita d'aplicació de pressions relativament grans i això implica dispositius grans. Per tant, fer treballar un sistema d'aquest a gran escala és, diguem-ho així, pesat. En canvi, això és molt més fàcil de fer en el cas dels materials electrocalòrics, que doncs, els materials són d'un cost raonable, acostumen a ser alguns aliatges metàl·lics i l'escalabilitat és força bona. Per tant, semblaria, i aquesta és la conclusió a la que arriba a l'informe que he mencionat abans del Departament d'Energia dels Estats Units, aquesta és la millor alternativa avui en dia als sistemes de refrigeració actuals. L'efecte elastocalòric. L'efecte elastocalòric és conegut des de mitjans del segle XIX i aquest el descobriment ja el va realitzar Joule. Joule ja se'n va adonar que els materials quan se'ls estirava doncs responien tèrmicament i el fet de que un material quan se l'estira respongui tèrmicament doncs no és altra cosa que l'efecte elastocalòric. Joule, que per cert estem celebrant el 200 aniversari aquest any, fa 200 anys del seu naixement, va néixer el 1818, per tant això és una efemèride important almenys per la gent que ens dediquem a la termodinàmica. Doncs Joule diu en aquest article, diu, després de trobar la relació numèrica entre calor i treball, és el seu famós treball del 1843 que porta a la formulació de la primera llei de la termodinàmica, diu, i de forma immediata se'n va ocórrer doncs, investigar diversos fenòmens en què la calor està relacionada amb el treball. Amb el treball, és a dir, relació o conversió de calor amb treball. I amb aquesta idea, doncs, el que fa és analitzar què passa quan es tira un determinat material i intenta determinar els canvis de temperatura que experimenta aquest material. I, efectivament, publica que és capaç de mesurar canvis de temperatura típicament de l'ordre de la dècima de grau, amb molts materials que ha analitzat. Òbviament, canvis de temperatura de l'ordre de la dècima de grau és molt poca cosa. L'efecte elastocalòric, que és conegut des de fa moltíssims anys, queda totalment oblidat i, de fet, jo crec que es redescobreix a partir d'aquest article, que em fa il·lusió dir que vam publicar el nostre grup de recerca de la Universitat de Barcelona. L'any 2008 publicam un article on posem de manifest que existeixen materials que presenten efecte elastocalòric molt gran. A vegades es denomina gegant. Aquest és un article que es publica l'any 2008 i els primers anys doncs, passa força desapercebut.
força desapercebut des del punt de vista científic, vol dir que pràcticament ningú en fa cas, ningú el cita, però a partir de l'any 2013-2014 la cosa comença a canviar i veieu que a partir del 2015 i fins a l'actualitat doncs, ja té un cert impacte. El nombre de cites que va rebent és considerablement gran. Malgrat que aquest és un article purament teòric on es posa, hi ha experiments, però és de tipus fonamental, és a dir, és simplement posar de manifest que poden existir materials que tenen aquesta propietat. I la vull ensenyar, aquesta propietat. Aquesta propietat la veureu en seguida aquí. Aquest és un material d'aquestes característiques, aquesta tija d'aquí, aquesta vareta d'aquí. En aquest cas és titani-níquel, titani-níquel molt similar al titani-níquel que fan servir els dentistes en ortodòncia per modificar la posició de les dents dels nens. És un material molt similar i veureu què és el que passa. Veieu, inicialment aquesta barra es troba a una temperatura del voltant de 19 graus, indicada aquí, i ara es flexiona i veureu que la temperatura ha pujat fins a 25 graus, notable. I ara eliminem la flexió, és a dir, eliminem la força aplicada, veieu la temperatura 23,5, traiem la força i això baixa fins a 17. I això ho podem anar fent, això ho podem anar fent. Fixeu-vos en una cosa interessant, fixeu-vos que el sistema el podem flexionar moltíssim i malgrat tot el sistema retorna, és a dir, que no és un material convencional aquest. Aquest no és un material convencional, no és un material elàstic convencional. Si agafeu un tros de material normal, un trosset de ferro, i el flexioneu d'aquesta manera, se us quedarà flexionat per sempre. Aquest retorna. Aquest és un material que retorna perquè l'efecte de l'aplicació de la tensió està relacionat amb l'existència d'una transició estructural ferroelàstica i és una transició que presenta el que es denomina a vegades efecte de memòria de forma. I aquests materials són aquests materials que tenen un efecte elastocalòric gegant. Avui en dia, per caracteritzar aquesta classe de materials amb efectes elastocalòrics grans, doncs, els experiments que es realitzen són experiments essencialment similars als que feia servir Joule i la gran diferència està en la manera en què ara es mesuren les temperatures. Joule mesurava la temperatura, entre cometes, com podia, és a dir, utilitzant termòmetres de mercuri, bàsicament. Avui en dia disposem de càmeres infraroges d'alta resolució que permeten detectar els canvis locals de temperatura. I en aquesta classe de materials detectar els canvis locals de temperatura és important perquè quan es deformen es genera una microestructura en el sistema que està relacionada amb aquesta transició de fase estructural i aquesta microestructura es pot visualitzar fins i tot des d'un punt de vista tèrmic. És a dir, els canvis de temperatura en el material no són homogenis. I es poden veure les estructures que es formen com a conseqüència, doncs en el cas de l'exemple anterior, com a conseqüència de la flexió. Imaginem que el que volem fer és dissenyar un determinat material. És a dir, que volem un material elastocalòric o magnetocalòric o del tipus que sigui, que tingui unes propietats òptimes. Com ens hi hem de posar? És a dir, amb quina actitud ens hi hem de posar? Doncs mira, el que hem de buscar són bàsicament materials que satisfaguin aquestes condicions. Per una banda, el que necessitem és que tingui un alt contingut entròpic. Aquest alt contingut entròpic prové de l'existència d'una transició de fase. Com deia abans, la situació ideal és aquella en què la transició de fase és de primer ordre. I per què de primer ordre? Doncs perquè les transicions de primer ordre posen de manifest calor latent. I aquest alt contingut entròpic està íntimament relacionat amb la calor latent. Però què passa? Si el material té una transició de fase molt significativament de primer ordre, tindrà molta calor latent, però és molt possible que també la transició tingui lloc amb una histèresi important. La histèresi és un efecte associat a l'existència d'efectes dissipatius, no equilibri. Per tant, pèrdua de reversibilitat, no m'interessa. Per tant, el que necessito és el contingut entròpic, però alhora histèresi moderada. I aquestes dues coses competeixen entre si, per tant, s'han d'optimitzar. Per altra banda, què necessito més? Doncs necessito materials on la regió de treball es pugui ajustar d'una manera fàcil.
Com la podem ajustar a la regió de treball? Doncs, habitualment, la regió de treball es pot ajustar mitjançant algun tipus de doping o petits canvis de composició, etc., que modifiquin la zona on aquests efectes, aquest efecte tèrmic associat a l'aplicació d'un camp sigui el més gran possible. Què li hem de demanar, també? Òbviament, li hem de demanar, i aquest punt és important, si volem transferir aquest material a les aplicacions, que hi hagi una gran estabilitat al llarg dels cicles. Òbviament, el que hem, si volem fabricar un aire condicionat o volem fabricar una nevera, el que no podem és canviar el material refrigerador cada dia. El material almenys ens ha de durar de l'ordre de 4 o 5 anys. Per tant, això vol dir que el material no s'ha de degradar al llarg del cicle. I aquest és un punt clau, aquest és potser la limitació més important que hi ha avui en dia en aquesta classe de materials, perquè són materials sòlids i a mesura que se'ls cicla, sobretot quan se'ls cicla mecànicament, doncs els materials experimenten fatiga, experimenten degradació i arriba un moment que ja no funcionen bé. Per tant, aquest és un punt clau. Per altra banda, també necessitem bona conductivitat tèrmica. Necessitem bona conductivitat tèrmica perquè en algun punt del cicle que podem fer servir amb un d'aquests materials haurem de transferir calor a les fonts. Per tant, això serà més fàcil si el material té bona conductivitat tèrmica, si és de tipus metàl·lic. Els metalls doncs, funcionaran més bé, per exemple, que els òxids. Aleshores, aquí us donaré un exemple d'un material que hem dissenyat darrerament. Us donaré una idea de com hem procedit per dissenyar aquest material, per buscar aquest material, per dissenyar-lo. La primera cosa és que necessitem un alt contingut entròpic i ens n'hem adonat que molts d'aquests materials que presenten efectes calòrics, ja no tan sols elastocalòric, també magnetocalòric i altres, presenten un contingut entròpic més elevat com més gran és el canvi de volum que té lloc a la transició de fase. La transició de fase pot ser de tipus magnètica, pot ser de tipus elèctric, pot ser de tipus estructural associada a un canvi de simetria, però si això va acompanyat d'un fort canvi de volum, el contingut entròpic és molt més gran. I aquí presento resultats. Els resultats són per materials típicament magnetocalòrics, on ensenyo el canvi relatiu de volum que té lloc en aquesta transició de fase en funció del contingut entròpic, el contingut entròpic mesurat en termes del canvi d'entropia de la transició de fase. I veieu que, efectivament, hi ha una bona relació lineal entre aquestes dues magnituds, és a dir, els continguts entròpics impliquen grans canvis de volum. Per tant, havíem de buscar un material, volíem un material elastocalòric que tingués una transició estructural amb un gran canvi de volum. I ens en vam adonar, per exemple, que una bona alternativa era agafar materials de la família del manganès-níquel. Els sistemes manganès-níquel doncs, presenten aquest tipus de transicions i, a més, presenten un fort canvi de volum. Però, aleshores, ens interessava, per una banda, per altra banda, ens interessava que aquest sistema tingués bones propietats mecàniques. Aleshores vam dir, bueno, potser el níquel titani no en funciona, no és suficient, anem a veure si posant un tercer element podem optimitzar les propietats mecàniques. I aleshores el tercer element el vam escollir fent càlculs de primers principis. Mitjançant aquests càlculs de primers principis es van estimar les constants elàstiques del material, els mòduls elàstics del material, i vam veure que, per exemple, amb titani s'aconseguien doncs, unes relacions entre el mòdul de compressibilitat i el mòdul de cisalla molt òptimes, o una pressió de coixí molt favorable que feia preveure que aquests materials doncs, tindrien unes propietats davant del ciclat doncs, raonablement bones. El material que finalment vam dissenyar estava basat en manganès, en níquel i en titani, i a més, com que el material era de tipus policristal·lí, per evitar problemes de trencament a la zona de les fronteres de gra, doncs es va incloure una miqueta de bor, perquè se sap que el bor funciona bé doncs, per evitar aquests problemes. I es va caracteritzar les propietats elastocalòriques d'aquest material i es van trobar canvis de temperatura induïts per una força uniaxial, en aquest cas de l'ordre de 700 megapascals, aplicada a un ritme de l'ordre de 5 segons a la menys 1, doncs canvis de temperatura de l'ordre superiors als 30 graus. Això és enorme. Òbviament, aquests canvis de temperatura depenen del ritme. Com més alt és el ritme al qual s'aplica
doncs més pròxims estem al límit adiabàtic, i aquesta és la raó per la qual s'aconsegueixen canvis més grans, i òbviament també depèn del valor màxim de la força aplicada. Vam comprovar també doncs, que al llarg del ciclat doncs, el sistema presentava unes probabilitats de fatiga raonables i es van realitzar doncs, de l'ordre de 800 cicles i es va veure que en 800 cicles doncs, els valors dels canvis de temperatura es mantenien aproximadament constants. Ara penseu que 800 cicles no és res. 800 cicles a l'escala de l'ERS això no dona ni per, no dona per res. Això simplement és una cosa, és una primera comprovació. El que s'hauria de comprovar és que a l'ordre de molts milions de cicles el sistema no es degrada. Això no s'ha fet. I es va comparar aquest material doncs, amb materials coneguts, materials elastocalòrics coneguts, materials magnetocalòrics coneguts, i es va veure doncs, que efectivament aquest material doncs, tenia unes propietats a priori òptimes, amb unes capacitats refrigerants molt més grans que la dels materials que s'havien almenys dissenyat fins ara. Fins on arribarà aquest material, doncs encara no ho sabem, simplement això és, aquest és un resultat força recent. He parlat d'histèresi i he parlat de reversibilitat, però deixeu-me que sigui una mica més precís respecte a aquest punt i que us intenti donar una mica més d'intuïció de per què la histèresi és molt rellevant o tenir histèresis petites o moderades és molt rellevant. Imaginem que tinc un cicle totalment reversible. Aquest seria un cicle totalment reversible i ja hem vist abans doncs que l'àrea verda doncs, em determina la capacitat refrigerant d'aquests cicles, el producte delta S delta T. Què passa si tinc histèresi i el cicle funciona al voltant d'una transició de fase? Doncs el que passa és que la transició de la fase d'alta temperatura, alta simetria, a la fase de baixa temperatura, baixa simetria, té lloc a una temperatura inferior a la que tindria en equilibri. Per què té lloc a una temperatura inferior? Doncs perquè tenim un problema que no ens podem treure de sobre quan tenim transicions de fase de primer ordre, que és el problema de la nucleació de la nova fase. I el problema de la nucleació implica l'existència d'histèresi. Per altra banda, la transició inversa té lloc a una temperatura més alta que la que tindríem si el sistema funcionés de forma reversible. Conseqüència d'això, per un camp aplicat, aquesta és la nostra despesa, l'àrea verda disminueix. Aquest, en el meu esquema, doncs, fixeu-vos que he posat aquestes zones grises, que són les zones que s'han perdut. Per tant, per un cost donat, tinc menys eficiència com a conseqüència de la histèresi. Perdo reversibilitat. Aquest és el punt clau. Òbviament, aquí encara he suposat que hi havia una part reversible, la part reversible és encara aquesta part verda, però podria pensar en materials on els desplaçaments induïts pel camp i els efectes associats a la histèresi, són més grans que els desplaçaments produïts pel camp i la part verda pogués desaparèixer. És a dir, sistemes que podrien donar una forta resposta en el primer cicle i després ser totalment irreversibles i, per tant, inservibles des d'aquest punt de vista. De tota manera, un pot preguntar, d'acord, aleshores la histèresi és alguna cosa que hem d'evitar del tot. Hem d'evitar del tot, però la tenim, no ens la podem estalviar. D'una manera o altra sempre hi serà, i com diuen els francesos, il faut faire avec. Doncs si il faut faire avec, anem a veure si podem treure algun benefici d'aquesta histèresi. I la pregunta que ens podem fer és aquesta. Podem aprofitar-la, aquesta histèresi, des d'algun punt de vista? Fixeu-vos que aprofitar la histèresi no és una cosa tan estranya. L'existència d'imants permanents és una conseqüència de la histèresi. Si no hi hagués histèresi, no tindríem imants permanents. Per tant, la histèresi no sempre l'hem de veure com una cosa dolenta. Bé, doncs, amb aquesta mateixa idea, amb la mateixa idea dels imants permanents, hem proposat darrerament un cicle refrigerador que intenta treure profit de la histèresi. Llavors, per dissenyar aquest cicle vam necessitar un material una mica especial. Una mica especial en el sentit de que el material no és simplement un material calòric, sinó que és el que es denomina un material multicalòric. És un material que respon no tan sols a un camp magnètic i, per tant, presenta efecte magnetocalòric, sinó que simultàniament també és capaç de respondre a una força mecànica. I, per tant, també és un material elastocalòric. Per tant, és un material que respon simultàniament als dos camps. És el que es denomina un material multicalòric. Per altra banda, des del punt de vista magnètic, és un material una mica especial. La majoria dels materials magnetocalòrics, quan s'aplica el camp, adiabàticament s'escalfa. Quan s'elimina el camp, es refreden.
és el procés de desimantació adiabàtica per produir fred. Aquesta és la situació habitual. Aquest material no funciona així. Aquest material presenta un efecte invers. Aquest material es refreda quan s'aplica al camp i s'escalfa quan es treu al camp. És un material peculiar. Aleshores, amb aquest material que s'ha dissenyat, el que s'ha proposat és un cicle que funciona amb imants permanents, però que té l'avantatge de poder utilitzar imants permanents més petits que els que utilitzaria un cicle purament magnètic. Com funciona això? Doncs el sistema s'imanta, s'elimina el camp, es pot eliminar el camp, el sistema queda imantat gràcies a la histèresi, per tant pot transferir calor a imantació constant sense necessitat de tenir el camp aplicat, i a continuació el sistema es retorna al seu estat original, ja no traient el camp, ja no puc fer res, amb el camp estic perdut, ara aquí he d'aplicar una força. Per tant, és un sistema, és un cicle que funciona en forma combinada amb camp magnètic i força mecànica. I amb això s'aconsegueix un efecte una mica més eficient per aquesta classe de materials. Bé, és una proposta. Després de parlar d'això, ja estic gairebé arribant al final, ja no trigaré molt. Només volia fer uns comentaris finals sobre... He parlat molt de materials, però no he parlat de dispositius. Però deixeu-me que us ensenyi dues transparències sobre dispositius. On estem a nivell de dispositius? Doncs mireu, aquesta és una proposta d'un dispositiu que funciona amb un dispositiu que funciona amb un cicle regeneratiu, que funciona amb un material elastocalòric, bàsicament funciona amb titani i níquel, és el material que us he ensenyat abans a la pel·lículeta. És regeneratiu en el sentit de que funciona, el material actua com a material actiu per refrigerador i alhora com a regenerador. Això s'aconsegueix fent funcionar el material en un gradient de temperatura, i fent funcionar el material en aquestes condicions, en el gradient de temperatura, això permet obtenir que al llarg del cicle s'aconsegueixi en condicions estacionàries una màxima diferència de temperatures entre la font calenta i la font freda. En aquest sistema, en el dispositiu, en el prototip que hem construït aquest grup, de Rizzo National Laboratory, doncs van aconseguir treballar amb una font calenta a 30 graus i una font freda a 10 graus. No està malament. 20 graus de diferència entre la font calenta i la font freda és més que notable. I si bé un material d'aquest tipus no és útil per fer neveres, sí que és útil per fer aire condicionat. No sé si el despatx del Joan funcionaria, perquè el despatx del Joan, si un entra, es gela. Jo crec que està a temperatures més baixes, però en general hauria de funcionar. I aquest és un altre sistema, un sistema també elastocalòric. Aquest està pensat directament per funcionar com a aire condicionat d'automòbil, i funciona també amb fils de titani i níquel. Bàsicament la idea és la següent: aquests fils de titani i níquel estan connectats entre aquests dos cilindres. Aquests dos cilindres giren de forma sincrònica, i un dels cilindres presenta un petit angle respecte a l'altre. De manera que els fils, a mesura que van girant, es van allargant i escurçant. I a mesura que s'allarguen i s'escurcen, doncs el sistema s'escalfa, es refreda. Per tant, això pot utilitzar-se per fer un aire condicionat. L'evacuació de calor en aquest sistema funciona simplement per aire, i això està previst que arribi a la indústria automobilística. Els alemanys asseguren que això arribarà a la indústria automobilística amb relativament poc temps. És a dir, amb relativament poc temps no ens caldrà canviar el fluid refrigerant quan l'aire condicionat ja no funciona, simplement el que hem de fer és canviar aquesta mena de mòdul. La gran avantatge és que aquests fils de titani i níquel són reciclables. Són reciclables mitjançant tractaments tèrmics, etc. Bé, amb això arribo a les conclusions. Deixeu-me que simplement resumeixi una mica. Doncs sembla que el punt clau és que aquestes tècniques de refrigeració en estat sòlid substituiran, jo crec que parcialment, no completament, difícilment podem competir amb les neveres que tenim a casa. Això és pràcticament impossible, aconseguir temperatures de l'ordre de menys 30 amb l'eficàcia de les neveres i el cost ínfim de les neveres actuals. En un futur pròxim, doncs,
en els sistemes basats en compressió de fluids. Entre les diverses alternatives que hi ha actualment, entre les diverses alternatives d'estat sòlid, doncs sembla que les basades en efectes calòrics, efecte magnetocalòric i, des del meu punt de vista, efecte elastocalòric, són les més prometedores. De tota manera, encara hi ha alguns problemes que haurem de superar. Òbviament, els que deriven de la histèresi, a vegades semblaria que ens en podem aprofitar, això encara no és del tot evident. La histèresi no deixa de ser un problema, pèrdua d'eficiència i reversibilitat, una insuficiència d'estabilitat temporal, la fatiga dels materials, això és important, i aquest és probablement l'impediment més important avui en dia. I, finalment, vulguem o no, els materials són cars. Quan comparem aquests materials, els que siguin, encara que jo digui que són barats, comparats amb els fluids que fem servir avui en dia, doncs són cars. És veritat que són cars, però també és veritat que són reciclables. És a dir, es poden tornar a reutilitzar amb una relativa facilitat. I simplement poso l'última transparència amb els meus col·laboradors del meu grup de recerca del Departament de Física de la Matèria Condensada i tots els col·laboradors que d'una manera o altra doncs, han treballat amb aquests temes en col·laboració amb nosaltres en aquests darrers anys. I moltes gràcies. Obrirem un petit torn de preguntes. M'ha agradat molt la xerrada. Jo al cap de 40 anys explico ara el termo i m'ha encantat. La termo és la mateixa. Hi ha un tema que es podria comentar. La capacitat calorífica no és molt petita d'aquests materials? No, no és crític? No. La capacitat calorífica d'aquests materials és, sí. és allò que diu la llei de Dulong i Petit. Essencialment és la llei de Dulong i Petit, que és el 3R, és el 3R de tota la vida, bàsicament, perquè diguem, tenen temperatures de debye que són relativament baixes, estàs a la zona més o menys clàssica i per tant tens la capacitat calorífica. Aquí no hi ha cap problema. I quan els materials són de la Xina, sí. Això està... Àfrica no hi haurà res i tot això, o també... Aviam, el problema no és un problema de la no existència de terres rares en altres països. El problema és qui produeix terres rares, perquè la producció de terres rares és complicada. La tecnologia, la metal·lúrgia, per dir-ho així, la metal·lúrgia extractiva per la producció de terres rares és molt bruta. I els xinos doncs, tenen molt espai i produeixen en grans quantitats a la Mongòlia interior, essencialment. La producció s'ha de fer per dessecat, és a dir, tenen grans extensions on doncs, tenen el mineral en condicions amb aigua, doncs, que es va dessecant i a partir d'allà extreuen la terra rara. No sé exactament, no em preguntis exactament sobre metal·lúrgia extractiva, perquè això sí que no en sé gens, però bàsicament es veu que es fa així, es veu que això és molt brut, però els xinus no tenen massa escrúpols des d'aquest punt de vista i són els que produeixen. I avui en dia la producció a la Xina està bastant per sobre del 90%, per tant tenen un control absolut sobre la producció mundial. De fet, aquests temes, la recerca en aquests temes a la Xina és brutal, sobretot amb materials magnetocalòrics és brutal. El resultat que us he ensenyat, no ho he dit, hauria hagut de dir-ho, però el resultat que us he ensenyat del disseny d'aquell material de manganès, níquel i titani, allò ho hem fet en col·laboració amb un grup de Pequín. Allò està fet en col·laboració amb ells. Mentre que els altres resultats sobre aquell cicle especial amb histèresi, allò està fet en col·laboració amb un grup de Darmstadt, Alemanya. No ho havia dit i em sembla que s'ha de dir, encara que sortien a la meva última transparència, però em sembla que era important especificar. Cal pensar, a part d'haver nombrat aquí una sèrie de minerals, materials que coneixem, cal pensar en materials nous. Em refereixo, penso, per exemple, amb el grafè, que té unes qualitats excepcionals i no sé què. Bueno, podem esperar que sí, hi hagi sí. altres sí, sí, coses. Sí, sí. En el cas del grafè, per exemple, és un cas que s'ha proposat. S'ha proposat per fer experiments d'aquest tipus. I no sé si el Pol, que està darrere teu, et pot dir alguna cosa més que jo no sé.
No? Però tu havies estat, tu estaves més o menys involucrat en alguna cosa que tenia a veure amb el grafè. No? No. No? No, no. La veritat és que no, no. No? I el problema del grafè, bàsicament, ara potser també és el problema de producció. No? Clar, la implementació. Clar, el problema d'aquí és que és una tecnologia que entenc que se n'han de produir milions d'unitats. Sí, però el grafè aquest dia es produeix en grans quantitats. I... Es produeix en grans quantitats. D'acord. Són capes, Òbviament són capes. Aleshores, però si pot tenir alguna aplicació encara que sigui produït en capes... Doncs... Ja, però al final en necessitaries, entenc, quilos de capes per produir... A gran escala sí. Clar. A gran escala necessitaries moltes capes. La veritat és que no estic involucrat amb el grafè, clar, no ho sé, però és una problemàtica que se m'acudeix. Però sé que hi ha grups que han estat pensant en aquesta possibilitat. De fet, bueno, ja faria una pregunta, si us plau. Respecte al dispositiu que treballa amb titani níquel, aquest que rota, exacte. Per exemple, un dispositiu com aquest que es faci servir per als aires acondicionats dels cotxes, quin pes amb titani níquel, quina massa de titani níquel s'espera que hagi de tenir o quin número de filaments, quines dimensions a nivell de massa i de longitud, etc. Sí. Bueno, curiosament, la pregunta és molt rellevant. La pregunta és molt rellevant i curiosament no sembla que es necessitin grans quantitats. Jo quan vaig veure això vaig pensar que es necessitaven sistemes de grans dimensions i no és cert, és a dir, el sistema té unes dimensions relativament reduïdes, és a dir, el cilindre aquell que us he ensenyat pot ser una cosa que pugui tenir unes dimensions tal com aquestes. Nombre de fils, doncs, pot tenir un centenar de fils d'aquest ordre, però no molt més que això. I amb això sembla que funciona molt bé. I funciona molt bé perquè els canvis de temperatura que es poden aconseguir són molt grans i amb les condicions, amb la enginyeria que s'ha dissenyat, doncs l'eficiència és... Almenys això és el que diu. Jo no ho sé. Això és una proposta d'un grup alemany, però ells... diuen que això realment té eficiències molt bones. Em sembla que no et puc dir res més, això és el que... No tinc contacte directe amb aquesta gent. Encara que sé qui són, però no tinc contacte directe. Alguna pregunta més? No? Un comentari. Sembla que amb les terres rares serien un dels més eficients o que pel sistema, per aquest mètode. El que passa és que hi ha el coll d'ampolla de les terres rares, però aquest coll d'ampolla ens el trobem en més casos, perquè quan havia parlat de qüestions de bateries, sí, aquestes exacte. Coses tornen a ser els problemes. És a dir, que ens trobem amb un problema, efectivament, com has dit, polític molt important i quedar-nos en mans d'uns determinats països, no? Sí, això és absolutament cert, és a dir, el problema de les terres rares no és un problema únicament relacionat amb el magnetisme o amb els materials magnetocalòrics, això és una part petitíssima del problema de les terres rares. El problema de les terres rares és un problema molt més seriós que involucra moltes més tecnologies. Òbviament, el problema dels imants és gravíssim, però és que més enllà del problema dels imants hi ha tota una sèrie de tecnologies que involucren terres rares, on les terres rares per les seves pròpies propietats són essencials i com deia, el mercat està totalment controlat per la Xina i aquí doncs, les coses, això és seriós. En particular, a nivell de magnetisme, que és allà on si hi ha alguna cosa més, doncs Europa ha tingut programes doncs, per desenvolupament imants permanents és la cosa més interessant, òbviament des del punt de vista tecnològic, disposar d'imants permanents és important, per desenvolupar imants permanents sense terres rares. Ara, això és complicat, no? Perquè les terres rares
No és que tinguin moments magnètics molt, molt grans, perquè finalment el moment magnètic en el neodimi ferro-bor, el moment magnètic important el proporciona el bor, però la gràcia de les terres rares és que proporcionen una anisotropia important i per tant un quant coercitiu molt important, i això és el que permet tenir imants permanents que funcionen molt bé. I això és simplement una qüestió dels electrons F. I clar, electrons F bàsicament són terres rares. I aquí sí que és difícil sortir-se'n, d'aquest punt. Ja veig que el món està mal repartit. El món està mal... Però tampoc és que el món estigui mal repartit, és que els xinesos per alguna raó s'han posat a produir-ne i la resta de països i molts països on se'n podrien produir, doncs, bueno, per les raons que siguin, perquè la metal·lúrgia és molt bruta o perquè no els interessa o per la raó que sigui, doncs no ho han fet. I a on hem arribat és a que la producció està totalment controlada per la Xina. Jo deia això del mal repartit perquè l'Àfrica té els diamants, sí. Té les mines, sí. Importants, la Xina té les terres rares i sembla que Europa pengem de tot arreu. Europa no té res. Europa, com que ha anat pel davant, em sembla que ho ha consumit gairebé tot. Sí. Molt bé. No, espera, espera. Em falta dir que la... Maria Àngels. Ah, sí, bueno, sí, però... Sembla, jo havia donat per tancada les preguntes, però bueno, tenim una mica. De fet, vaig dir fa poc, bueno, fa uns dies, que investigadors japonesos havien descobert que al fons marí de l'oceà hi ha una gran quantitat de terres rares. Ah, no ho sabia. El problema, bueno, és que de fet volia buscar la notícia per assegurar-me, perquè era una notícia molt curta així. El problema és que sí, per extreure les necessites aquí les clar. Extensions que tenen clar. A Xina i no preocupar-te del medi ambient com fa la Xina normalment, no? És una mica complicat, probablement, però bueno, comentari. Sí, sí. No, és possible, eh? És perfectament possible, el que passa que el cost deu ser... El cost per treure terres rares del fons marí deu ser descomunal. Molt bé, doncs tornem a agrair al conferenciant, ha sigut una conferència molt interessant. Moltes gràcies. I que té moltes implicacions pel futur. Gràcies. Sí.